En una palabra siempre hay una sílaba que es la tónica y las otras son átonas, siempre. ¿Sí? La Marta té 16 anys i estudia quart d'ESO a l'escola La Salle d'Horta. Des de fa 4 mesos ensenya a llegir i escriure un grup de gent gran del casal del barri. Al taller participen un total de 6 alumnes del centre. Es van apuntar per realitzar un treball escolar, però l'experiència els ha motivat i han decidit continuar de forma voluntària. Perquè ens va agradar l'experiència i ja teníem decidit de ser voluntaris. I que millor un lloc ja ho coneixem i ens portem bé i ells també volien continuar i ens van demanar si podíem continuar nosaltres. Una tarda a la setmana, els nois aparquen estudis i amics per ajudar 16 persones grans a millorar competències bàsiques com la lectura, l'escriptura i el càlcul. M'ho passo molt bé amb ells, amb Ric, aprenc també de les seves coses. I cada dia que venim els veig com amb més ganes. Avui, per exemple, m'han dit podríem fer això o podríem fer-ho altre. Aleshores, doncs, ja ho hem planejat per la setmana que ve, avui hem portat jocs nous i ens ha dit que els volen tornar a repetir. Per als membres del casal de la gent gran d'Horta significa una nova oportunitat per aprendre i sentir-se útils. Aquests nens es mereixen el cel perquè tot això ho fan ells voluntàriament i nosaltres estaríem jugant o estaríem parlant de què tenen i ells estan donant a nosaltres aquí, per jo li dono molta importància, molt valor. Lo mejor es eso, que teníamos faltas y ahora tenemos menos. Yo estoy contentísima de venir aquí, al casal. Aquest taller s'emmarca en la iniciativa Aprenentatge Servei, impulsada per diverses entitats socials i educatives. Una proposta solidària i pedagògica que combina el servei voluntari a la comunitat amb processos d'aprenentatge.